Important, portem un de 6 en els últims, tenim els de darrere que ja comencen a apretar, el Sant Andreu a 4, sempre es diu el més important, no sé si de la temporada, però ara sí que és aquells partits que dius, per evitar, entre cometes, problemes hem de guanyar. Bueno, has de guanyar tots els partits, al final tu dius que portem un de 6, portem un de 9, perquè també abans hi havia el partit de l'Espanyol, que vam perdre allà també, però bueno, al final nosaltres portem 3 partits sense guanyar, necessitem guanyar, juguem a casa, en teoria que entro un rival molt directe, un rival que té molt més pressupost que nosaltres, que en teoria hauria d'estar per sobre nostre i estar per sota, i bueno, nosaltres intentarem fer un bon partit, intentar pues, tornar a guanyar i sobretot que la gent que vingui que s'ho passi bé. Doncs també el Sant Andreu, que ara també ve d'un empat, però bé, ara s'està acumulant aquells equips de 25-26 punts, tenim 4 o 5 aquí, no? Mm. Però bueno, com veus, la trajectòria també és bastant irregular, és la tercera divisió, difícilment, a part de l'Espanyol que viu en un altre món, que un equip sigui molt regular és difícil. Però aquest Sant Andreu, el d'avui, el que tindreu aquest cap de setmana, com el veus? Home, el veig molt bé, al final té jugadors de moltíssima qualitat, que crec que estan una mica per sota del que haurien d'estar realment per plantilla, de si a principi de temporada dius on ha d'estar el Sant Andreu, crec que hauria d'estar una mica més amunt. Però bueno, al final plantilles noves costa acoplar-les, els hi passa amb ells, ens passa a nosaltres i a altres equips. La lliga és molt complicada, que pots guanyar contra el de dalt o empatar-lo i perdre contra els de baix. Al final ens ha passat a tots. A nosaltres ens ha passat aquesta setmana última que empatem, que perdem el camp del Granollers, però també ells venen d'empatar contra el Cerdanyola a casa, venen d'empatar contra l'Horta també, són resultats que costa treure i al final és complicat. La categoria és difícil, sí que és cert que l'Espanyol està molt lluny, però a partir del segon fins al final tot és molt igualat. Aquí l'objectiu està clar, amb aquests altibaixos és quedar entre els 4 primers i el de més i a partir d'aquí, primer és difícil, ho tenim gairebé impossible, però quedar entre els 4 primers està clar i a partir d'aquí a veure què passa. L'important és intentar quedar entre els 4 primers, jo ho he dit sempre, intentar pues, treure punts al cinquè per després estar més tranquil. Sí que és cert que a nosaltres ens agradaria quedar primers, que intentar si no quedar segons i així, però bueno, és complicat, és una feina dura, que és de llarg recorregut, estem en una bona situació, tot i que portem 3 partits que no estem guanyant, però bueno, teníem aquest colchón que ens fa que estiguem més o menys tranquils, amb la necessitat també de guanyar, perquè al final jugues a casa i jugues contra un rival directe, i és important també per futurs gol a baraix doncs intentar guanyar, però bueno, hem d'estar tranquils, saber que el que volem i on volem arribar al final de temporada. Un Sant Andreu que té molta pólvora, encara que no l'està aprofitant massa de moment, i també té molt bona defensa, costa fer-li gols. Sí, perquè és un equip que treballa bé defensivament, que treballa molt bé, que treballa amb tots, i després a dalt té moltíssima pólvora. Sí que és cert que Hutchinson ha portat 3 gols, Òscar Muñoz porta 2 gols, Cuc encara no ha debutat, i són jugadors que en teoria et garanteixen molts gols. Hutchinson l'any passat va marcar 16 gols a Cerdanyola, o sigui que tot això ja t'ho diu tot. I sí que és cert que darrere són un equip que costa que els hi marquin gols, porten de les 16 jornades t'enganyaria, però crec que són 10-11 jornades a porteria 0 i això és molt difícil. Al final és un equip que treballa, solidari i bueno, nosaltres intentarem amb les nostres armes pues, intentar guanyar-los. I un rival també que està traient més punts fora de casa que a casa. Sí, perquè potser a casa també els hi passarà com a nosaltres, que els rivals se'ls hi tanquen, que costa molt, perquè al final és el que he dit, que els equips, encara que siguin de la part baixa, venen a casa teva i es tanquen, i a fora de casa pues, han de donar un pas endavant i potser deixen una mica més d'espais. I per això suposo també que treuen millors resultats. Va, sort per demà.